Aquest any celebrem al Centre Francesc Palau els 40 anys de compromís social aquí al Prat. Aquest projecte nostre va néixer l'any 1985 amb un grup de persones voluntàries juntament amb una germana carmelita que, veient una mica la situació socioeconòmica i les dificultats que hi havia en aquell moment, van decidir posar en marxa un projecte de formació i capacitació de dones. Al llarg de la història, aquesta ampliació de projectes ha anat marcada també segons les necessitats que s'anaven donant, com era la formació global, formació d'adults, després l'alfabetització digital amb l'arribada del programa Òmnia. Nosaltres especialment intentem fer les formacions sempre tenint en compte les necessitats i els interessos de les persones i tenim diferents eixos que treballem per tal de poder ajudar-les. Hi ha algunes formacions, per exemple l'alfabetització digital és com les més sol·licitada, però també hem detectat que el tema de la formació del telèfon mòbil hi ha hagut un increment perquè avui dia la societat ha avançat molt i hi ha moltes gestions i molts serveis que es tramiten a través d'aquest dispositiu. Hago Excel, hago muchísimo escrito porque me encanta, hago, yo que sé, vídeos, ahora estoy haciendo sopa de letras, he hecho una revista completa, es que lo he tocado todo, cada día aprendo algo. Estar aquí com a voluntari a mi m'ha suposat que em mantingui amb el dia a dia, amb el cap, després dels anys de la meva feina. També el que fem és que ens adaptem bastant a el que és el dia a dia. Llavors tenim moltes classes tant d'informàtica com de telèfon mòbil per acostar a la gent gran que s'agafi i que pugui valdre's per ella mateixa. Jo crec que és important donar-los aquest espai on puguin tenir un lloc al que acudir, sentir-se bé, formar-se i que si tenen qualsevol problema saber que estem aquí.